Reduir les mides sense perdre la diversió, minimitzar l'espai per augmentar la complexitat tècnica i canviar timó per comandament de radiocontrol. Són monumentalment atractius i el seu aspecte de jugueta amaga un món que avui vos descobrirem a passió per la mà, el desmodelisme naval. Molts dels nostres espectadors presumeixen a les seves prestatgeries de versions idèntiques del Titanic o el Bismarck, que han creat amb les seves pròpies mans, encaixant un trencaclosques després de centenars d'hores de paciència i precisió. Però les maquetes també poden ser dinàmiques, cobrar vida i protagonitzar duels de petita escala per enorme intensitat, un plantejament que sol atreure a navegants experimentats. Normalmente son gente que ya se dedica al mar en su faceta profesional o que se ha dedicado y que encuentra en lo que es la navegación por radiocontrol pues una forma de entretenimiento ligada a lo que es su pasión, su otra pasión, ¿no? Una de les primeres eleccions que hem de realitzar en aquesta curiosa drassana depèn de la nostra habilitat manual i de la serenitat a l'hora de muntar una nau. Javier és un gran coneixedor d'aquest microecosistema de cotxes, avions, trens i vaixells. A nivell nàutic, novells i savis tenen el seu nicho per introduir-se en aquest hobby. Des de la gente que quiere un modelo listo para navegar, en lo que nosotros hacemos la entrega de llaves en mano, y si tiene algún problema simplemente no lo trae, nosotros hacemos el mantenimiento o la reparación en su caso, y gente que le gusta a partir de un plano pues montarlo pieza a pieza, y lo que es el casco, lo que es las velas o lo que es el motor, y pintarlo y dejarlo a punto, lo deja pues un modelo digamos único, ya sea una maqueta reproduciendo un modelo real o ya sea un barco de competición con casco en carbono y la máxima tecnología. Però com tota sa vida, s'ha de ser conscient de ses limitacions i desnivell que es té en cada moment, especialment si sa nostra aposta és sa velocitat. Entonces tenen molt de desgaste, tenen molt de problemes en general, és com un Fórmula 1. Aquest tipus de lanxes que coven tant, pues, el cert d'està ficant mà cada dos per tres, i com que no tenim un puesto on puguem dur molt de material, puguem dur moltes coses, entonces si se te varia una lancha, pues prácticamente aquel día se que van de navegar. Tiene muy buenas prestaciones y que va escalando, digamos que con tu habilidad, porque también, pues eso, a veces empezar con un Ferrari, pues igual no es lo mejor. Entonces, pues sí, se emplean este tipo de escalado en lo que siempre estaciones. La comparació automobilística és adient per no tardar temps ni recursos econòmics. Per iniciar-se no cal cometre cap bogeria. Un kit d'iniciació pot ser una bona passa. Ja hi haurà temps d'augmentar prestacions. Hay, digamos, que una primera separación son los equipos de juguete, donde va todo integrado y no tienen, digamos, que reparación posible. Y luego ya los equipos de modelismo. Esto es en general con todos los equipos de modelismo. En este segundo caso partimos a partir de unos 150 euros más o menos para un velero y de lancha pues también más o menos unos 150 euros donde toda la equipación es estándar, es decir que luego estándar en el sentido de modular, es decir que luego tú puedes pues mejorarlo, pues ponerle un motor más potente, una batería más potente y acabar con un equipo que realmente tiene muy buenas prestaciones y que va escalando digamos que con tu habilidad. Llanxes i velers conformen els dos grans grups dins el modelisme naval i reuneixen de cada vegada més seguidors que formen petites miniflotes. Mai no els trobareu mesclats i no perquè els patrons no es duguin bé. Tot és qüestió de supervivència. Que la gent que té les maquetes que són les artesanals o les creacions, tu pots fer un llaüt d'un metre i mig o d'un metre i no el te vendran. O sigui, tu l'has de fer, l'has de motoritzar i l'has de crear. Aquest grup, això costa molt, molt de dobles i moltes hores. Entonces, les lanxes fan por, perquè una lanxa que va 50 milles i passa per davant un barco d'aquest, pues no te fa gràcia si te pega un cop. Perquè si te pega un cop i t'ondeja un barco que hi dus 1000 hores, no fa gràcia. Per això el grup està separat. No? Aquestes embarcacions són molt sensibles per mort del seu tamany, però a nivell de materials i motoritzacions segueixen fidelment les regles dels seus germans grans. Casc de fibra de carboni i aparells de darrera generació solen ser norma habitual i ja no vos deim res quan xerran de prototips que poden superar els 7.000 euros. Un altre nivell, una altra lliga que exigeix molt de coneixement. Que sí que tienes, mucho más conocimiento técnico de cómo ajustar tu equipo, es decir,
para sacar las máximas prestaciones no solo tienes que saber navegar bien, tienes que saber montar y ajustarlo correctamente. Y realmente hace mucha diferencia. Las competiciones IOM, las de veleros de competición internacional, realmente es que son ajustes de milímetros en lo que son los cascos, las jarcias. Todo esto son ajustes que significan la victoria, la diferencia entre la victoria i la derrota. Montilla introdueix les sigles IOM, que fan referència a International One Meter, la classe que Bages Paraigua de la Federació Internacional de Vela regula les competicions de velers per radiocontrol. L'única diferència respecte a les regates tradicionals és l'hora dels participants, però normes, medicions i preparacions són ben iguals. El que no es redueix en absolut és l'ambició de victòria. La impresión que tengo, me dedico a esto por el tema de las regatas. Si me invitan a ir a pasar el rato con el barquito, pues no voy. Entonces es un poco una afición que viene ya también de hacer regatas en barcos grandes, bueno, de la ODG, de barcos grandes, y pues es un añadido a la navegación. En Pedro confessa que mai no vol perdre i avança un extrem fonamental. Aquí no cal fer una coreografia perfecta damunt un vaixell ni moure-se amb ritme i exactitud per maniobrar. Els braços no han de ser de ferro, el pensament sí. Lo vivimos con la misma intensidad y a veces aún más, porque todo es muy rápido. Una regata de OM te dura 15-20 minutos, una regata de cruceros te puede durar 4, 5, 6 horas, lo que haga falta. Entonces es más rápido, las maniobras son más rápidas, es todo muy intenso. Entonces, de un punto de vista psicológico, llega a ser más intenso que regatas de crucero. Del punto de vista físico, no. L'aspecte psicològic, l'habilitat tècnica requerida i el poc marge d'error per recuperar posicions no fan recomanable que la primera experiència amb les embarcacions per radiocontrol sigui IOM, una modalitat que compta amb campionats propis d'àmbit mundial i amb dissenys d'avantguarda que es mouen en els 3.000 euros. Però podeu quedar tranquils, que per anar amb bones no cal foradar la butxaca. Entonces, en general, lo que se hace es comprar un barco de segunda mano, una cosa así más vieja, que lo encuentres por 300, 400 euros. Navegas, lo pones a punto, vas modificando, porque la gran ventaja de la clase metro es los materiales permitidos son muy restringidos, están muy restringidos. No se puede usar carbono, por ejemplo. Los mástiles tienen que ser de madera o de aluminio. Y esto permite que una persona más o menos manitas pueda navegar y arreglar el barco. Tal vegada ara mirareu d'una altra forma aquella flota que compareix de manera tímida, però contínua per diversos indrets de les nostres aigües, que passin de ser una composició desordenada dins una caixa a una majestuosa silueta que navega depèn de vosaltres. Com diu la cançó, són aquelles petites coses que el vent arrossega aquí i allà. Unes petites coses, menuts vaixells, amb un destí que queda a les vostres mans.